Hola, tothom, com estàu? Estàu tot bé? Sí, això és bé, xicos, xiques. Bueno, una altra setmana que s'acaba, estem a divendres una altra vegada, mare meva. Quan va començar la quarantena pareixia que els temps anaven més a poc, però al final acaba passant igual de... Igual no, però acaba passant ràpid. Bueno, xicos, tinc una proposta per vosaltres, perquè m'he fixat que jo cada setmana vos envio les orientacions, bé, on vos envio la feina vos pos que hi ha d'haver lectura diària entre 15 i 30 minuts, val, de català. I, com que ja han passat diverses setmanes, i vosaltres sabeu que nosaltres a l'escola tenim el programa dels bons lectors, amb els lectòmetres, per disfrutar de la lectura, per desenvolupar l'hàbit lector en plaer i en gust, he pensat que durant aquesta setmana que entra, val? Podeu començar a partir d'avui, però bueno, tenim una setmana sencera, m'haureu d'enviar un vídeo explicant un dels llibres que hagueu llegit durant la quarantena. Val? Me deis el títol, me deis si vos ha agradat, si no, si me'l recomaneu, quin personatge vos ha fet més gràcia, o quin vos ha agradat més o quin vos ha agradat menys, d'acord? I així és una manera de que veiem, evidentment, que vos continueu en la lectura, que no vos heu oblidat de llegir, i de jo també veure que estàu llegint, o fer-vos recomanacions entre vosaltres, etc. Què us pareix, idò? Tenim una setmaneta, més o menys, per anar enviant aquesta feina, que en realitat no és una feina, ¿vale? Simplement que com que jo ara no puc controlar amb els lectòmetres si aneu acabant els llibres o no, és una manera d'assegurar-nos que evidentment ho estàu fent. I vos demano una coseta, ¿vale? Recordeu que malament estigueu fent feina des de casa, vos heu de recordar de deixar marges en el costat quan escrivim, d'intentar dins cadascun el que pugui fer una lletra que sigui bona de llegir, perquè penseu que a través d'una foto se complica més, val? Per tant, hi ha vegades que costa. Jo entenc que cadascú té la seva lletra i això és un procés que cadascú necessita el seu temps, però bueno, que amb esforç i un poquet de cura segur que si vos fixeu jo estic convençuda que ho fareu superbé. I bueno, dir-vos que igual que vos deman a vosaltres que fasseu la del llibre de lectura, jo també ho faré, així que la setmana que ve vos faré un dels vídeos, serà sorpresa, un dels vídeos de la setmana serà sobre això, sobre alguns dels llibres que jo he llegit durant la quarantena i vull compartir amb vosaltres. Així que vinga, ja podeu començar i teniu temps de sobre per fer-ho i res, enviar-vos molt d'ànims, molta força, un beso supergros i que passeu un cap de setmana extraordinari. Adeu!